veig que la nostra infància eren els jocs eren molt imaginatius i no calien gairebé res per jugar. Qualsevol cosa podies improvisar un joc. Ara, un dels jocs que requeria tenir una bosseta o això, o inclús a les butxaques, portar unes quantes bales i jugar bales, era un joc que, esclar, més aviat era un joc d'hivern. La bala no solament servia per jugar, també era una moneda. La bala servia per canviar coses o per canviar més bales. Després hi havia de diferents categories, les de fang, les de vidre, aquestes de vidre que en dèiem ulls de gat, que són vistoses. Aquest carrer, per tota la quitxalla que érem d'aquest barri, era conegut pel Corraló, Can Nagues. Aquest era el lloc tranquil on la quitxalla, a tota hora, de dia, de nit, això, podíem jugar a fet i amagar, a grilló, amb els cèrcols, jugar a pilota, que penjàvem les pilotes aquí, i sobretot a bales, que era un lloc molt tranquil per jugar a bales. Doncs el joc de bales consistia en trobar-se des de dos nois de 5 a 6, fer un clot a terra, un lloc normalment en sorra tot arreu, un clot, i a una distància prudent d'unes quantes passes, amb una ratlla, des d'allà tiràvem a prop del clot. I el que quedava més a prop tenia dret a tornar a tirar i mirar de matar un altre, d'una bala a l'altra, fer-la entrar a dintre el clot. I entrava dintre el clot, era teva, i te la quedaves. I a més, et podies quedar la bala del que havies, se li havia dit que l'havies matat. Fins que havien jugat tots i repartien les bales i ja estava.